bona tarda, o bona nit, o bon vespre. Ara ho has dit, Sí, perquè ja és fosc. Estem aquí un dimarts més. Bueno, jo feia molts dies que no venia. Molts, Joan. Ja ho sabeu. Ens explicaràs algun dia què has estat fent tot aquest temps allà? Algun dia ho explicaré, sí, algun dia. Queda aquí la incògnita. Els oients estan espantadíssims, allà escrivint el programa contínuament, què fa el Joan Morba. No exagerem, però sí que la gent... Vale. Tens a tothom pendent, no? Suposo. En qualsevol cas, m'he passat molt bé, he fet el que volia fer i ja torno a estar aquí i, disposat a passar-nos-ho bé. Avui, a més, acostumem a tenir com 2 o 3 parts del programa. Una primera part que parlem de les pel·lícules que hem vist, del que hi ha d'estrenes. Ells precisament han anat aquest matí. Els 2 convidats que tenim, que són el Pol Díger i la Lídia Millet, han estat aquest matí a l'estrena que feien d'Una nit d'hivern, no? Barcelona nit d'hivern. Barcelona nit d'hivern, exacte. Com 2 infiltrats més. Exacte. I tant. Que era la continuació de una que havia fet anteriorment, que es deia Barcelona nit d'estiu, que jo no vaig veure, però la van deixar bastant bé. Jo sí que la vaig veure. Però diuen que tota la crítica diuen que és millor aquesta que l'anterior. O sigui, totes les segones parts són millors, no? És així la dita o...? No ho sé. No ho sé. Podríem discutir. En qualsevol cas, la idea seria començar... Avui tenim, deia, 2 convidats, que són el Pol Díger i la Lídia Millet, perquè ens parlin de Fergat Productions, que és com una mena d'empresa, o no sé, ens ho explicaran ells el que és, i que han fet diversos programes, Jo he vist 2 o 3 coses fetes per ells. Què has vist? Jo he vist una cosa musical que es diu Qui no canta no calça, i després he vist una cosa que es diu Confidents. He intentat veure l'última, aquesta de 18 minuts, que es veu que és com inclassificable, segons que es diu Director's Cut, però no hi ha hagut manera, no m'he pogut baixar i no hi ha hagut manera de poder-la veure. Llavors, ja m'explicaran ells de què va i què és el que volen fer, etc. En qualsevol cas, la idea seria fer una primera part que podríem parlar amb ells com a convidats també de les estrenes, de lo que recomanem, de lo que hem vist i de lo que val la pena veure en els propers dies. De fet, també aquest divendres estrenen l'última de l'Spielberg, aquesta del Puente de los Espías. Qui és aquest home? No sé qui és, tu, no el conec, però m'han dit que no era del tot dolent. No sé... Bueno, és discutible. En qualsevol cas, parlem primer d'una primera part que faríem d'això, una segona part que podríem parlar llavors específicament dels que tenim aquí convidats i que ens expliquin què és el que estan fent, quins projectes tenen, què és el que ja han fet o jo no podem veure, perquè això seria interessant també de poder veure. Molta cosa, Joan, ja t'ho dic jo, que estan fent molta cosa. No, jo he vist que tenen, ja fa 2 o 3 anys que esteu treballant, no? Bueno, quasi 2 anys, encara no. Vale. Ara, al desembre, a finals de desembre, serà el nostre aniversari, farem 2 anys i ens presentarem un concurs i farem un making-of especial. Anirem a Montserrat a veure a Moreneta. Molt bé. Sí, a veure si ja això. Doncs si voleu comencem per explicar les preestrenes properes, que ells han vist aquest matí. Que ens expliquin, jo no he pogut anar, volia anar-hi, però no he pogut anar. Heu saludat a Dani de l'Orden, estava per allà, clar, el director. Estava ocupat, ell. I tota la colla d'actors. Tota la colla, clar, és que és una pel·lícula per episodis, com la primera, de diferents històries, de més joves, més grans, uns de Madrid, uns de Barcelona, és una mica així un popurri, però realment és una pel·lícula que, tal com comença, que dius, típica Love Actually, potser una mica comèdia romàntica, però a mesura que es van desenvolupant les històries, realment es veu això, potser el que dèiem abans, una maduresa... Sense grans pretensions. Exacte. I entra molt bé, molt ben estructurada, s'entén tot perfectament. Molt bé. Jo no coneixia res, però vaig llegir alguna cosa d'ahir o abans d'ahir per anar-hi. Justament jo també volia anar aquest matí al cine per veure-la, però vaig llegir que era millor aquesta que l'anterior, i per tant és l'únic que us he dit abans que és l'únic que sabia. Sí que tenia més pressupost aquest cop, pel que sé. Es nota que hi havia uns quants product placements, es notava. També, no? Hi ha 2 o 3 guionistes, no? De fet, crec que era la mateixa de la primera. Avui ho he llegit per curiositat així qui eren i això, i pel que he vist, com a Film Affinity són els mateixos. Vale. Però sí que es nota, jo crec, una maduresa, no? Una mica més... Les històries més desenvolupades, més les relacions entre els personatges. De què va? Bàsicament, què es podria dir que és? Es podria dir... Bueno, clar, són moltes històries, lleugera, però... Molt lleugera, entra molt bé. No te n'adones que passa el temps. És una pel·lícula que funciona a través de... que suposo que el tema principal és com... L'amor. L'aspecte, relacions humanes, no? L'amor, el desamor, potser... Uns personatges molt propers, els que podríem tenir aquí, molt catalans i molt espanyols, molt... Ja.
És portar aquesta... És que és el que comentàvem abans, és aportar aquesta comèdia romàntica que està molt marcada. Tota gent jove. No, ja et trobes des del xaval de 20 anys a la Montserrat Carulla. O sigui, hi ha històries d'amor en totes les edats i tots els perfils, entre catalans i madrilenys. No spoilers, però això sí, hi ha de tot. Que sapigueu, de totes maneres, Joan no sé si ho sap, però Lídia i Pol em sembla que no, que Dani de la Orden el que realment vol fer, i us ho dic perquè anirem intercalant, jo vaig intercalant de les meves preguntetes particulars cap a la filosofia de Fergat, que no sé com ho dieu, Productions o Productions. Productions. Doncs que sapigueu que Dani de la Orden el que vol fer realment és cinema apocalíptic. No sé exactament de quin tipus, però és el cinema, és el cinema que li agrada, un cinema d'aquest que parla del final de la civilització humana. En aquest cas, poc apocalíptic, la veritat. No, però ell per circumstàncies de la seva manera de contactar amb la gent i coses que li han anat passant, però ell, sempre que parles amb ell, doncs et posa una cara dient, bueno, no és exactament el que vull fer. I una pregunta que us volia fer, i després ja aprofundirem més, però ja que estem parlant d'això, és si vosaltres ho faríeu, això. Una pregunta ja delicada. Quina? L'apocalipsis? És a dir, és a dir, fer pel·lícules, fer coses de cinema, quan no és exactament el que vosaltres faríeu, però per entrar dintre del mercat, per dir-ho així. Bueno. Home, sí que és veritat que nosaltres, en aquest sentit, com a col·lectiu, perquè clar, no som ni empresa encara, ni res, però com a col·lectiu sí que hem seguit una línia, no?, al final, que és una línia bastant tirant a un humor una mica absurd, una mica, sí que és molt un amor, suposo, britànic, no?, així, un estil així, i sobretot musical, i llavors... Sí que és veritat que estem molt encarats a això, però precisament estem desenvolupant algunes idees que tendeixen més cap a algo que pot ser potser més, no? més dintre el públic dels festivals i tal. Nosaltres tenim la sort que no tenim filtres, ho portem tot nosaltres, ho subvencionem nosaltres, llavors no hi ha ningú que ens digui no, això no ho podeu fer. Clar, això és una sort. Clar, però sí que és el veritat, el preu a pagar aquest... No. També tenim el tema que, com que portem nosaltres, el Pol i jo tenim estils molt diferents, a ell li agrada molt més això, l'humor, molt absurd, ell està molt més encarat això. Jo estic potser més encarat als temes més serios, més potser... Jo he entès que tu eres més guionista i ell el director. Sí, sempre ens dividim així, però treballem junts en totes les parts del procés, no? Llavors, jo m'estic encara més això i ara estem preparant el guió de la que hauria de ser la nostra primera pel·li. De l'Almatratge? Sí, la pel·li, no? Vale. I ara sí, ho estem encarant molt més sèrio, molt més d'aquest estil, no? Molt més proper al que pot agradar un festival. Molt bé. Em vull fer una pregunta, i és que has posat una música de bon començament que m'ha agradat molt i no sé el que era. Què era? Doncs era una música sorprenent, que no sé si Pol, que és una miqueta l'origen de per què he posat això, doncs l'ha reconegut, però és el tema d'amor d'una pel·lícula de la que avui hem de parlar, per força, perquè el tema de l'espai d'avui és humor i cinema, i una pel·lícula que jo no havia vist mai i que he vist aquests dies, doncs gràcies a que veníeu vosaltres per poder tenir una miqueta de coneixement de causa, és Hot Shots. És la pel·lícula. La pel·lícula per excel·lència d'humor, paròdic, esbojarrat. No l'he vista. Però fixeu-vos quina... És la referència del Pol. Sí, per mi... Que és una pel·lícula recent o de fa molts anys? No, és una pel·lícula jo diria que és dels anys 90, cap a mitjans finals dels 90, si no recordo malament, és dels... O sigui, durant una època hi havia el trio aquest de directors que es deien el trio Zaz, que eren els Zucker i l'Abrams, no? Que feien les pel·lícules aquestes d'Aterriza como puedas, Agarra como puedas, aquestes pel·lícules així. Llavors hi va un moment que es van separar, vés a saber per què, i l'Abrams va seguir fent algunes pel·lícules i va fer Hot Shots. I Hot Shots era com, dins la maduresa aquesta de l'humor més absurd i el que es diuen les spoof movies, va ser com, no sé, jo crec que va ser una explosió amb el Charlie Sheen, precisament, que era una paròdia una mica de Rambo. I és una paròdia, és que és un tipus d'humor que jo valoro molt perquè realment has de ser una abstracció pel guionista de com se't passen pel cap aquestes xorrades tan grosses, és increïble. Molt bé. Aquí tenim el tema principal. És molt maca la música, i molt delicada, no?, pel que és el que veus a la pel·lícula, no?, allò completament salvatge en alguns moments, tot i que té un sentit tot, també, vull dir, un cert sentit absurd, però al mateix temps amb una coherència, que jo una de les coses que vull fer després, quan parlem del tema, és, ja t'ho he comentat així per la xarxa, doncs és mirar de relacionar el que feu a Fergat amb aquest tipus de pel·lícules, perquè crec que hi ha una relació... És fàcil de relacionar. Bueno, tot i que potser Lídia és la que va dir no, cap allà no, i llavors Pol diu, sí, cap aquí sí.
és el nostre dia a dia, fer gat, això. Jo li proposo, hòstia, mira, podem fer aquesta xorrada, i és com, ui. Sí, també ens beneficia, no? Tenim una mica els peus més als núvols i una mica de terra, i anem ajuntant i potser ens acostem a més públics per això, perquè tenim punts de vista bastant diferents. Sí. També s'ha de dir que heu vist fa no gaire l'altra gran pel·lícula, bueno, tu em sembla que Lídia no, però Pol sí, la de Ocho apellidos catalanes. Jo no. Bueno, sí, podríem dir com a referents d'humor espanyol, realment és un altre... A veure, humor espanyol tampoc s'ha de limitar a dir Ocho apellidos i Torrente, aquestes pel·lícules, però sí que és veritat que són les que arriben més al públic, comercial, i són les que veu més gent, no? Però clar, veus les diferències, això ho parlàvem quan veníem amb la Lídia, que era les diferències, per exemple, entre l'humor espanyol, l'humor britànic, l'humor americà, i era com tots aquests girs que hi havia. Potser nosaltres ens hem encarat més això, el britànic, l'americà, no tant l'espanyol. Jo vaig veure, he vist les dues, la primera de Apellidos Vascos i el catalanes. Jo confesso que la primera la vaig trobar fresca, divertida i tal, i amb la segona no vaig riure. O sigui, amb la catalana jo no he acabat d'entrar i no he acabat de riure. I vaig anar també a la preestrena amb tota la crítica de Barcelona, això que han fet tu aquest matí, i la gent se la va carregar solemnament. No sé si has vist les crítiques. Sí, vaig veure de tot. Que no... El públic no sé si realment... perquè hi ha gent que realment m'ha dit, com a públic, és a dir, que li va agradar també com a mi més la primera que la segona, però no tinc un espectre prou gran per saber si això és generalitzable. O sigui, vosaltres, per exemple, què considereu? Que està bé també la segona? Aviam, el problema és... Bueno, el problema és com el tema de bascos i catalanes, no? La segona part jo crec que és una part que pot fer gràcia als catalans, perquè és molt... Intenten treure temes autòctons d'aquí, fent broma d'això, però també és veritat que... S'ha de tenir en compte que aquesta pel·li es va fer fa un temps. Exacte. I que el tema políticament ha avançat molt i es podrien haver fet moltes bromes ara mateix, que potser ara ens queda una miqueta més enrere, no? Clar, és una pel·li que quan nosaltres amb Infiltrats vam entrevistar el co-guionista i ens deia, clar, és que heu de pensar que això ho vam escriure, o sigui, ni rodar, ho vam escriure fa un any i mig o així. Clar, és com tot el procés que ha sigut precisament durant aquest últim temps. Clar, també, primer s'ha de veure com, suposo, amb una certa perspectiva, no destructora, directament tu vas a veure una pel·lícula que saps que és humorística, no té pretensions tampoc de ser una peça de culte, no estàs veient, no? I llavors, amb aquesta perspectiva, sí que és veritat que jo, a l'estrena allà als Bosque, feia temps que no havia una sala sencera rient sense parar. O sigui, jo feia molt de temps. La catalana. Sí. Jo feia temps que no ho veia. A mi, particularment, em va fer gràcia. Sí que és veritat que té molts aspectes que queden pobres. Sobretot, per exemple, els fitxatges aquests catalans de l'àmbit català, com Alberto Romero, la Rosa Maria Sardà, queden molt a la foscor i és una pena que no s'hagi... perquè compares el paper d'Alberto Romero en el Ocho apellidos catalanes amb el de Barcelona nit d'hivern i és Berto en el Barcelona nit d'hivern. És una passada, això, O sigui, que és el mateix actor i això, però és com el veiem, no? Llavors, a veure, són pel·lícules, bueno, com que són les comercials així, a vegades potser es veuen també com... No, això com que és comercial i... No, això ja no ha de ser bo. Però, bueno, si et fa gràcia, no sé. Ja. Bueno, no sé, jo penso que és una qüestió també de gustos i també d'expectatives i també d'exigències. És a dir, si tu el que vas, doncs, lògicament, és a passar-te l'estona i passar-ho bé i no et planteges masses coses, doncs potser tu passes bé. Jo confesso que amb la segona, a la primera em va semblar que el guió estava treballat i estava polític i encaixava tot. En aquesta segona, jo la veritat és que ni he rigut massa, ni he trobat el guió molt poc treballat, i no sé, que estava tot una mica fet massa de pressa. És a dir, no sé si realment era així o no. Sí, jo crec que s'ha volgut aprofitar l'èxit comercial de la primera i llavors d'anar estirat ràpidament per aprofitar-ho. I, bueno, jo penso que no té, per mi, la mateixa consistència que tenia la primera. Però, clar, això és molt personal. Faria gràcia saber més opinions de més gent que aviam què opina la gent, perquè jo a mi, i la crítica en general se la va carregar, sobretot comparant-la amb la primera part, però no sé si la públic en general, perquè això a vegades el públic i la crítica no anem pel mateix camí, això no s'ha de reconèixer que és així. Tu has vist alguna cosa, Francesc? Jo he vist una cosa que en un moment determinat pot fins i tot tenir una part d'humor, curiosament, tot i que en principi no és per riure, i és la pel·lícula que ha fet com a directora la Sílvia Munt. Es diu La granja del Pas.
és una pel·lícula que és directament... Jo volia parlar d'aquesta pel·lícula, que tot i que no l'he vista. Justament m'havia preparat informació per parlar-ne. Doncs jo vaig anar al cinema Girona perquè vaig veure que venia la Sílvia Munt també i vaig voler saludar-la, no la coneixia, però mira, em va fer gràcia. Teníem el programa de Ràdio Cornellà, Cinema des del Galliner, i llavors va entrar ella un momentet també en el programa i bueno, vaig pensar que era bona idea i una amiga també molt involucrada en aquests temes. El tema concretament és el tema de l'SPA, de la plataforma d'afectats per la hipoteca, perdó. Sí, concretament allà a Sabadell, una masia antiga que s'ha recuperat ara fa temps i que, entre altres coses, doncs, acull les reunions setmanals cada dimecres de tots els afectats i tota la gent que des de fa anys doncs, ha estat perjudicat pel tema que ja sabem, pel tema que jo considero dels més sagnants i que la Sílvia Munt té l'enorme habilitat de fer, la Sílvia Munt i els seus col·laboradors, el muntador, els guionistes, ella també és guionista, curiosament, és un documental, que diem, documental pot tenir guió, ha de tenir guió per força, vull dir, hem de fer tota una sèrie de planificacions per veure què volem fer amb aquelles imatges, i ella té l'enorme habilitat d'explicar-te el desenvolupament, diguéssim que va seguint el que és el procés habitual d'una persona quan li passa una cosa com aquesta, quan de cop li arriba una ordre de desnonament, per exemple, no? Una cosa que tu dius gairebé inimaginable aconseguir acceptar-ho, això, doncs és el que veus. La primera reacció de tothom és dir, però com m'està podent passar això a mi? Això ho veiem en diferents persones. Després, com que hi ha l'enorme sort de que, no sé, això sí ha existit una altra vegada a la història, a l'edat mitjana jo diria que no, perquè aquestes coses han passat sempre, de usureros, tipus els bancs d'ara, doncs han existit sempre, la gent ha estat perjudicada sempre. A mi em sembla que la gran victòria o la gran qüestió dels últims temps és que hi ha gent que es reuneix, que es fa solidària i que quan ha estat perjudicada i ha trobat una mica com sortir-se d'això, doncs ajuda a d'altres que també puguin fer el mateix camí. I això és el que es veu a la pel·lícula de manera prodigiosa. Us asseguro que inclús emocionant. Que hi ha molt... Bueno, plores, rius. El més bo de tot és que hi ha vegades que rius. La gent no es pot imaginar, hi ha moments en què la gent està supercontenta, la gent de la pel·lícula, que no són actors, clar, són gent afectada per tot això que estem dient, estan supercontents perquè han aconseguit que el banc els hi condoni el deute. Han perdut la casa, però estan superfeliços perquè s'han tret el deute aquest al pes, no? I tu ja no saps què fer, si riure, si plorar, si alegrar-te amb ells. A més, la gràcia de que estaven allà, les persones protagonistes, quan acaba la pel·lícula, surten allà i parles amb ells i bueno, és la veritat una experiència molt emocionant. Volia dir el mateix que dius tu, sense haver-la vist, perquè penso que, per la informació que jo tenia, era la pel·lícula de la setmana. És a dir, si hi ha alguna pel·lícula a destacar important que s'ha estrenat aquesta setmana... Hem d'agafar pel·lícula del mes, Podríem fer aquesta, Per què no? Tenim pel·lícula del mes aquí, al Cinema Sense Condicions, doncs no estaria gens malament, perquè és una gran pel·lícula. Jo estic segur que és una gran pel·lícula perquè jo vaig fer una reunió l'altre dia amb gent que és del món de la crítica per una altra cosa, i tothom em va posar dient-me que era meravellosa. Mira, entre d'altres coses estava el Carles Bosch, que és una referència de cinema documental, a part el propietari del cinema Smélier, que per cert les seves pel·lícules les deixa ja indefinidament, cosa que pot fer, per tant, no li podem discutir, no? Doncs estava amb els productors de TV3 que havien col·laborat a fer el rodatge de la pel·lícula, que per cert la fotografia, tot és impecable. El so de vegades es perd, però perquè forma part de les reunions, llavors algú li apropa un micròfon a la persona i està fet amb una habilitat molt gran. Doncs el Carles Bosch va dir una cosa que es va avançar al que jo li volia dir a la Sílvia Munt allà, i em va semblar fantàstic que ho digués el Carles Bosch, que acabava de venir de Valladolid de fer de jurat del premi del jurat d'allà del Festival de Valladolid, i ell deia que tota la gent, perquè li van donar el premi al millor documental allà, doncs ell deia que tota la gent que no era catalana, que no sabia la realitat aquesta, doncs estava igual d'al·lucinat que ell mateix veient la pel·lícula, i va destacar que la pel·lícula era una gran pel·lícula. No només un document i prou, sinó que a més és que està molt ben treballada, la manera com estan... S'ha passat 8 mesos muntant, Sí, el muntatge és... I 2 anys o 3 rodant coses, Ha sigut realment una tasca, per lo que jo m'he informat aquesta tarda o aquest matí, quan estava mirant coses. El Pol, precisament, que està estudiant muntatge ara, doncs podria... Val la pena dir de cara als espectadors, de cara als oients, als oïdors, que la Sílvia Munt és segurament més coneguda com a actriu, perquè es va donar a conèixer, tothom ho sap, el 1982 per la seva interpretació de la Colometa, de la famosa novel·la de la Mercè Rodoreda, La plaça del Diamant, i que a partir d'aquell moment ha participat de fet en moltíssimes pel·lícules com a actriu. De fet, jo aquesta tarda, quan ho buscava, he vist que ha fet 68 interpretacions amb 68 pel·lícules diferents.
Però ella va començar fent de ballarina, Ella va estudiar a Londres, de ballarina de ballet clàssic. La van pescar per fer la pel·lícula aquesta, i l'havia fet algunes coses, sobretot perquè amb l'assessorament, la mateixa Mercè Rodoreda la va triar amb ella, o sigui, per fer la Colometa. Ah, sí? Ah, carai, això no ho sabia. Però el 1998, des del 1998 ha entrat en el món de la direcció i ha dirigit 10 o 12 telefilms i diversos documentals. Com deies tu abans, molts dels guions són propis d'ella, tant dels telefilms com dels documentals, i també ha dirigit diverses obres de teatre. O sigui, que el seu marit és l'actor, com es diu? Madaula. El Madaula és el seu marit, i ella l'ha dirigit amb el seu marit. I va guanyar un Goya, premi, un Goya al millor curtmetratge per un curtmetratge que es diu Laia, em sembla. El que jo anava a destacar. Com a directora, Com a directora, anava a destacar que jo crec que la vaig descobrir en aquesta darrera faceta de directora el 2003 amb un extraordinari documental que es diu Gala, que que està dedicat a fer una reflexió biogràfica sobre la dona del Dalí, i a través des de Kazan, que comença per reflectir el que ella neix a Kazan, és russa d'origen, fins a Cadaqués, va passant per Davos, que és on coneix el seu primer marit, que és el Paul Éluard. Després va a París, després coneix el Dalí, està a Nova York i finalment torna, es queda cada mes fins al final de la seva vida. El guió era a partir dels dos marits d'ella, és a dir, el Paul Éluard i el Salvador Dalí, i també fent intervenir l'amiga, diríem, íntima de la Gala, que era una tal Anastàcia, no sé com es diu Cheva Traya, o no sé com es pronuncia això, i fan un documental extraordinari, un documental realment que ha estat premiat a més en diversos llocs a nivell internacional i que realment val molt la pena. Per tant, jo sabia això i me'n recordava d'aquest documental extraordinari, i quan vaig llegir que estaven fent aquesta la Granja del Pas, vaig pensar, això s'ha de veure, i quan vaig sentir els comentaris de la crítica vaig pensar, això deu ser meravellós, com estàs dient tu. Ara ens ha presentat aquesta d'allò, per tant ja l'has explicat tu, que va guanyar, com deies tu, el premi al Festival de Valladolid, a la secció de temps d'història, i bueno, no cal, potser ja ho has explicat tu, no cal, penso, dir més cosa. Podríem parlar potser d'alguna altra pel·lícula que haguem vist o alguna cosa, o passar amb ell. És a dir, jo he vist una cosa que potser em faria gràcia comentar. Tu vas parlar l'altre dia, que ho vaig sentir posteriorment perquè jo estava fora de Barcelona, vaig parlar que havies vist Sicario, que t'havia agradat, i jo la volia veure, però abans de veure Sicario vaig tenir l'oportunitat de veure una pel·lícula que jo ni sabia que era del mateix director, que es diu Prisioneros, que no sé si l'heu vista, algú l'ha vista? No. Vaig quedar... Jo no l'he vista, tinc moltes ganes del Villeneuve. És millor que Sicario, des del meu punt de vista, vull dir, és una pel·liculassa... Jo no he vist Sicario, però, ostres, superar... És que el director, el que ha fet aquestes pel·lícules... Ha fet Incendis, que és el que va estar nominat també com a Òscar per aquesta pel·lícula. És una... Bueno, jo, veient Prisioneros, vaig quedar absolutament al·lucinat, és a dir, penso que és una pel·lícula d'una altíssima qualitat cinematogràfica que es podia emparentar amb les obres mestres, perquè és un thriller, i que se podia saber amb Seven o Zodiac, o com són pel·lícules del David Fincher, perquè té una extraordinària qualitat. La fotografia, que va estar també nominada per l'Oscar, que és d'un tio que és molt conegut, que es diu Roger Deakins, no sé com se pronuncia, que és un director un director de fotografia que havia fet Sicario, Prisioneros, Skyfall, Revolutionary Road, El Lector, La Duda, No Espais para Viejos, Fargo i Cadena Perpètua. És dir, un personatge... Té una fotografia... No està malament. Té una fotografia extraordinària, és a dir, és una peça, i el guió, amb uns girs que no t'esperes, amb unes coses insòlites, que dura 2 hores i mitja, em sembla, la pel·lícula, i t'asseguro que passa com si fos 1 hora i quart, és a dir, que et té atrapat constantment amb uns girs que et fan d'anar d'un cantó a l'altre, i a més tot lligat i ben intel·ligent, o sigui que dius, això és un tio que ha de tenir uns recursos i una capacitat directora extraordinària, és un gran director de cine. I Sicario, que la vaig veure després... I els que han vist Enemy, que és l'altra pel·lícula coneguda d'ella, diuen que també és una virgueria. Sí, jo no l'he vista. Tu l'has vist? Enemy és... Doncs explica, Enemy. Jo no sé què puc dir, la vaig deixar a mitges perquè em va avorrir.
Bueno, no, jo personalment... Deien que Enemy era més personal que les altres. No, però Enemy havia més una adaptació de Saramago, d'un llibre de Saramago, que és l'Hombre Duplicado. Però jo no he llegit el llibre, però directament la pel·lícula... a mi em va semblar brillant ja directament perquè els canvis de... O sigui, és que és això, els girs de guió, els girs de tot, com t'enganyen, és aquestes pel·lícules, és aquests thrillers que deies de Seven o de Sexto Sentido... La gràcia, això està en el llibre. No, clar, per això dic que ja d'entrada he dit que és una adaptació. Segurament és un llibre brillant. És un llibre que ja... L'han deixat d'una forma bastant avorrida i molt pretensiosa. Però... No sé. Ens agrada veure les diferències aquí en directe. Cinema sense condicions, clar que sí, com Fergat Productions. Sí, ella potser és que bueno, precisament si es fixa en guió, el guió, precisament. No sé. Hauria d'acabar-la de veure per jutjar-la. La fama, jo he llegint, perquè no he vist Enemy, però sí he llegit alguna cosa, deien que l'Enemy des del punt de vista era molt més personal i no tenia la consistència de Prisioneros. No, clar, estem veient... Ara, jo no l'he vist. És un... Aviam, segueix sent un thriller, però, clar, comparar-les és... És que Prisioneros, jo vaig trobar un pel·lículon, és a dir... Ja tenim un dels temes per la segona part de la temporada, aquest director, el Denis Villeneuve. Sí. El posem veient les seves pel·lícules. Aquí Pol i Lídia van assentint, vull dir, s'apuntaran amb algun d'aquests temes. Una sessió d'aquests de canvis de guió, d'aquests girs finals sense fer spoilers, però hi ha moltes pel·lícules que són una passada de girs. A Sicario també passa d'alguna manera. Hi ha com una preparació, oi?, de tot el que... com la construcció del monstre, de mica en mica, i al final, doncs, quan veus efectivament el monstre en què consisteix, home, ja t'ho veus a venir una mica, però la veritat és que et deixa... Clar, el monstre no és una cosa personal, no és una persona només, que sí que està humanitzat i concretat amb un dels personatges de la pel·lícula. És tot el sistema que fa que el que fa aquest monstre doncs, sigui possible i sigui vàlid, no? Que, en certa manera, coneixent una mica el director i havent vist, per exemple, que és l'altre que ja havia vist, Incendis, doncs ja veus per on anirà. No deixa de ser una miqueta previsible, fins i tot el guió tampoc no està tan ben treballat en aquest sentit, però la història és dura. Jo crec que és una història que seguiria la línia d'aquest cinema que no sé si es pot dir que va iniciar No es país para viejos i que després hi ha una pel·lícula del David Fincher que va quedar una miqueta com allò no massa tractada, que és la de La Perdida. Jo penso que és una pel·lícula molt dura i molt consistent, basada en una novel·la també del mateix autor, que no recordo el nom, de No es país para viejos, i la veritat és que són pel·lícules que van com a la medul·la, al fons de la perversió humana fins a límits insospitats. I Sicario aniria per aquest sentit també, no? La situació que hi ha a Mèxico... Però el que passa potser és que terrible. Tinc la sensació de que la Prisioneros, que té per començar dos grans actors, que són el Hugh Jackman i el Jake Gyllenhaal, que estan soberbis, estan extraordinaris. Un és el pare, que resulta que dues nenes, una de les seves nenes, que va amb una companya seva, surten de la casa, d'on estan, en un barri, diríem, més o menys benestant, i aquestes nenes desapareixen. I llavors el pare, preocupat, comença doncs, a fer una recerca, i al mateix temps hi ha un policia que ho fa per fer... Els dos actors estan brutals, que comença doncs, a investigar també el cas. No? Bueno, hi ha una quantitat de girs, de sorpreses, que et tenen absolutament descol·locat. És a dir, que la pel·lícula, a més, brillant des del punt de vista de realització. És a dir, utilitzant també la referència de Seven, allò de l'estar plovent sempre, que fot mal temps, que allò també és el mateix. Escolta, està extraordinàriament ben feta. Inclús la forma que està resolta amb una mena de que l'espectador descobreixi indirectament, perquè t'ho deixen clar, però que és l'espectador que hi ha de posar al final en alguna mesura, que és brutal, és extraordinari. Des del punt de vista de guió, és una autèntica obra mestra. És una cosa perfecta. Bueno, doncs l'apuntem perquè amb aquest entusiasme... Sí, perfecte. És a dir, per emmarcar. És una pel·lícula d'aquestes que jo, a més és que jo la vaig veure, no sabia ni de què anava ni res, me la vaig posar a la televisió, començava a veure, i de cop i volta te'n dones compte i dius, caram, escolta, això és una cosa... Llavors va ser després que vaig averiguar que era el mateix director d'Incendis i de Sicario, o potser sí que sabia que era de Sicario. I aquest va ser un gir encara més sorprenent de la història, no? Encara et vas quedar més parat. Més al·lucinat.
Més coses, alguna abans de passar o ja passem directament? Jo crec que sí, que ja hem parlat una miqueta, excepte que Pol o Lídia vulguin parlar d'alguna pel·lícula més que han vist. No, jo els hi preguntaria, per entrar una miqueta ja amb el tema de Fergat, com a espectadors, jo crec, pel que he llegit alguna vegada, comentaris que posaven al Facebook, que us agrada una miqueta de tot, o com a mínim intenteu anar a pel·lícules de terror, a pel·lícules... Però quina mena de selecció feu? Per anar al cinema, dic ara? Per anar al cinema. Per anar al cinema. Com us organitzeu això? Vull dir, més aviat pel·lícules espanyoles, més aviat pel·lícules d'un altre estil? Anem al cinema poc, però ens hem fet Netflix, que és fantàstic. Jo també. Fantàstica aquesta plataforma. Sí que inclús diríem que anem més, potser optant per tema preu, potser, o per potser la selecció que fan. Algun cop hem anat més tipus filmoteca. A Filmos, sí. Que cines en si, però també veiem bastantes pel·lis a festivals, això també. Vam anar al Terror de Molins i vam estar veient algunes pel·lícules, o a Sitges, o sigui, també aprofitar aquestes prèvies, o que també l'ambient de festival, que també és molt diferent d'una sala de cinema. Però ara hem agafat el ganxo aquest d'Infiltrats i també ens estem fotent a veure pel·lícules d'estrena. I això com ho veieu? També us ho volia preguntar, perquè jo us volia dir si havíeu anat al final al Terror Molins, perquè va ser un tema també a través de l'MKC i tal. Per tant, molt bé, ara ja sabent-ho. Doncs us volia preguntar això, a l'ambient aquest en el que us heu ficat ara, de gales i de conèixer famosos, podríem dir, això ho veieu vosaltres com una cosa que us agrada perquè us diverteix, o perquè us permet potser fer contactes també, o simplement per poder portar la càmera, aquesta càmera fantàstica, la que hauríem de parlar també. Està molt bé. És una crida, és al final, és el centre de les mirades, la càmera. I tant, ens miren en TV3 inclús. Sí. Som els nens petits. Sí, perquè... Ens vam decidir això ara, aquest estiu, vam fer com un any i mig com a productora i vam decidir fer una inversió en material, perquè sempre tirava molt pocs recursos i demanar molt material i tirar molt pocs diners, i ajuntem diners. Ens vam comprar una Blackmagic 4K, com la nostra primera cosa, no? I és això, on anem, la gent que n'entén una mica ens mira, ens pregunta i tal. Perquè anar a cobrir una entrevista amb una càmera així també és... A veure, és una mica, entre cometes, suïcida, perquè és una càmera que és de cinema, vull dir, no és una ergonomia de dir, la clavo aquí mateix i em poso a gravar, però clar, la qualitat que et dona i sobretot... no sé, com a gravació és... A més, per nosaltres també és una pràctica. Què té? Ens ho podeu explicar una miqueta en sentit tècnic, fins i tot, si voleu? Què té aquesta càmera i quan costa això? Contesteu primer a la segona pregunta. Com diria el Groucho Marx. Nosaltres ens vam gastar en aquesta càmera poc, perquè ens vam fer un viatge cap a Andorra, així com d'excursió, i ens vam gastar una miqueta menys, però se te'n va cap als... 3.000 gairebé. 3.000. Menys de 3.000. Però estem parlant d'unes càmeres que... Una càmera a seques, La càmera ja està sense objectiu, sense ni bateria, ni targeta, ni res. Et gastes més del doble en accessoris i coses. Anem fent a poc a poc. Com que som nosaltres qui invertim, anem fent poquet a poquet. Però com a càmera és una càmera... Clar, comparada... Hi ha com molts cops amb les càmeres hi ha piques, no? Així, amb companyies, això sempre hi ha les Red, les Arri... Llavors aquestes càmeres sí que són més les que s'utilitzen molt professionalment en cinema comercial o cinema en general, que són les Red. Però les Arri tot això són amb cel·luloide, no són amb... No, ja han passat... Clar, ara han fet el traspàs al digital, o sigui, per exemple, hi ha directors com Tarantino, que segueixen gravant en cel·luloide, però ara s'ha passat molt al món digital i aquest 4K el que et permet és, a partir de targetes i ordinadors, doncs anar gravant, però clar, comparem una càmera, per dir alguna cosa, no sé, alguna de la Red, de la companyia Red, que potser et pot costar el cost, no sé, per dir alguna cosa, 13.000, 14.000, 15.000 euros, més tota la resta. Clar, en comparació a la nostra, que ens ha costat menys de 3.000, que dius, evidentment hi ha un canvi, però per nosaltres que sempre ho diem, és que nosaltres veníem de que la càmera que gravàvem sempre ens va tocar, era com per punts. Una Canon 550 que ens va tocar per punts de Caixa Penedès. Clar, era algo com va començar així, no, tot, i per nosaltres aquest canvi, clar, és brutal, és bestial. Clar. I serà com la càmera. La pregunta és, vosaltres els dos, com heu arribat a això? Es diu, vau estudiar cine a algun lloc? Vau arribar espontàniament? Com ha sigut el vostre procés, diríem? El procés aquí va ser un terratrèmol. Una miqueta estrany. Sí? Ens vam... Els dos estudiàvem coses molt diferents fa uns 5 anys. El Pol estudiava Ciències Polítiques a la Pompeu,
Jo estudiava teoria de literatura a la UB, ells vam decidir fer un canvi radical i jo em vaig posar a estudiar pastisseria, que no té res a veure. I jo producció d'audiovisual. I el producció de cinema. I hem anat unint les 4 coses que hem anat fent i un dia ens vam ajuntar amb un noi que és sonidista, que vam conèixer per Filmotea, que és com una web de contactes del món del cinema, com per necessito això, un sonidista o un càmera, llavors contacteu i parleu, no? I ens vam ajuntar els 3 i vam fer el primer curt així que és de Fergat, que és Honey Honey, que és com un microcurt de 17 segons sobre... Un haiku. Un haiku, sí. Amb més precisió. No, home, perquè m'ho vas explicar tu. Està fet amb l'estructura d'un poema haiku, que està fet com versos de 5, 7 i 5 versos, diguem. Està fet en 3 plans de 5, 7 i 5 segons. Versos no, síl·labes. És a dir, són 3 versos, llavors el primer són 5 síl·labes, 7... Vam investigar en el seu moment, però I vosaltres el que feu, hi ha un concurs de fet de haikus, és fer 3 plans. 3 plànols, com es diu? Plans? Sí, 3 plans. Imagina't, Joan, si no l'has vist. Són 3 plans únicament. El primer de 5 segons, el segon de 7 i el tercer de 5. Jo li vaig passar això a una persona molt propera a aquest programa, molt directament, i em va discutir una mica si això podia tenir el seu mèrit en comparació amb un llargmetratge. Comenteu-nos vosaltres com ho veieu. Què és això en comparació al que pot donar? Està sintetitzant moltíssim una... És un concepte, no és un guió en si, és un concepte. No hi ha una història, estava explicant una idea, però la idea en aquest cas va ser del Pol. Bueno, no, a veure, la idea és que a mi, jo, com que el tema guió li cedeixo a ella perquè és la crac, totalment, jo el que acostumo a tenir són les idees, i sobretot més que idees, gags. Llavors, molts dels projectes que hem anat fent han sorgit de, mira, tinc aquest gag, m'ha vingut a la idea aquesta xorrada, potser, o no, o en el cas de Honey Honey, alguna més dramàtic, però i si... Clar, és que fer un spoiler de 17 segons és fàcil, no? Però i si una persona que la pintem una mica així, no? Que ve a ser la Lídia, és que a més és la Lídia, l'actriu. És això el tema, érem 3 persones només i un cop ja tens el guió fet jo no havia de fer res, diu, doncs va, necessitem una actriu, doncs serà la Lídia. Llavors, i si fem que una noia així, com la pintem una mica com anorèxica, per exemple... Estava aguantant molt la respiració i se'm sortien les costelles. Quan s'ha posat els dits a la boca, en comptes de vomitar, es fot un tret, no? Perquè el moviment de dits per entrar, sembla com una pistola, i fem aquí com el punt de gir final. I final vol dir els últims 2 segons, clar. Llavors vam dir, com que és algo senzill i tenim així com no? Són 3 persones i realment ha sigut el curt que des de l'inici s'ha mogut més. O sigui, ara Director's Cut l'ha superat ja, però ha anat que eren 22 festivals, que ara ja ha acabat, perquè ja porta 2 anys movent-se, però 22 festivals a no sé quants països, ha guanyat 3 premis, que com a primer projecte, primeríssim que fèiem així amb equip, clar. Una ladícia. I a part d'això, doncs... Aquesta quina és? Honey Honey. En directe. I també té el tema aquest que és un joc de miralls, que són 3 plans, però en realitat és com si fossin quasi el doble, no? I el sonidista cantant. Sí. Una aportació... Qui és el tercer en Lídia? Vull dir, qui és el tercer és el Juan, aquest sonidista, aquesta persona amb qui vam començar i ho vam fer... Vam estar junts fins ara. Molt bé. Bueno, doncs us veig molt engrescats, molt d'allò, molt bona gent. Això, Joan, només va ser el començament, va ser el primer. Sí, això va ser com la cosa que vam fer junts. En tenien bastants, vull dir, el Final Cut durava 18 minuts, i vist que per tant... Director's Cut, sí. Perdó. Director's Cut tenia 18 minuts, però els altres eren més curts. No, sempre acostumem a fer... Tirem molt a lo curt. A molt això, no, idees, i fer una idea, tendim molt a saber sintetitzar molt les idees. I si algú us proposés fer un llargmetratge, què diríeu? Bé, aviam... És això que et diuen al final de cada cop que vas a un festival, et diuen, ai, la pel·li quan ve? Bueno, tranquils, no té per què ser així, no? Un curt té el seu poder, igual que quan escrius contes et diuen, bueno, i quan faràs la novel·la? No tens per què fer-ho, pots quedar-te amb això. Però sí que és veritat que un llargmetratge, per exemple, tu quan hi penses dius, vale, podem intentar tenir una idea de llargmetratge, podem intentar rodar amb pocs recursos, ho podem fer, però una pel·lícula, o sigui, s'ha de saber que el curtmetratge, el circuit que té és el de festivals, sobretot, o sigui, és moure't per festivals, però una pel·lícula
per exemple, el circuit hauria de ser, sobretot encara de ser comercial, és a dir, que a les estrenes de cinemes, ni que sigui alguna sala o visible al públic, no només a festivals. Sí que és veritat que molt del cinema independent, que de fet és el que ens en riem bastant a Director's Cut, potser és una projecció, com que és tan low cost, anar a festivals, a veure si rasques alguna coseta, i a partir d'aquí fas contactes per fer la teva pel·li, de veritat, allò de la que intentaràs estrenar. Però què vol dir? Diners, contactes, temps, esforç, és una cosa que potser se t'escapa inclús com a productor, com a nosaltres, se t'escapa perquè tu pots fer una pel·lícula, però després com la mous, qui te la compra, qui te l'exhibeix, clar, qui la veu? Qui la veu? És que clar, és un altre món. Perquè clar, en aquest moment, des d'un punt de vista, diríem, de sobrevivència, d'això no podeu viure. A veure, viure el que estem fent nosaltres... Sí, podem guanyar algunes coses, però no en podem viure. No, clar. En circuit de festivals sí que han tret alguns premis monetaris, que clar, després t'hi divideixes en les 16 persones que són per projecte i potser un premi a 700 euros et queda un poquet, no? Però a tothom li fa molta il·lusió. Sí, li fa il·lusió i tal, però igualment cada cop que anem fent més productes propis i ens estem fent gairebé una marca que la gent ja identifica, és interessant perquè ens estan venint, no del tot buscant, però ens estan venint projectes de videoclips o d'espots o així, i llavors aquí ja sí que entrant ja a que dintre de poc ja ens haurem de registrar a tot arreu, perquè, no sé, a poc, poquet a poquet, però sí que no sé, intentem fer coses a part. Sobretot videoclips i spots, seria, no? El que dona diners en aquest cas. Els curts ens han donat mini-premis d'aquests de... Bueno, potser més la pràctica, el reconeixement una mica... És molt el practicar, perquè... Conèixer gent, per exemple, vam coincidir amb la Sílvia Munt, de jurat, al festival aquest de Creu Coberta, Shopping and Shooting, que aquest any serà Barcelona Shopping and Shooting, i vam guanyar la primera edició del festival i la segona vam estar a jurat. Vam estar, per exemple, amb la Sílvia Munt, amb el Xavier Brodasala, amb Manolo García, amb molta gent de pes que et dona aquestes oportunitats. Clar, molt bé. És que aquesta és una altra, Joan, han guanyat una barbaritat de premis d'aquest concert que no t'ho podries ni imaginar. Això ho he vist. Però jo els volia preguntar... Bueno, sí, digues. No, jo els volia preguntar si és possible, que jo sé que sí, perquè l'he vist, aquest curtmetratge, si és possible fer un curtmetratge amb 48 hores, que tot el públic es quedi bocabadat. Bueno, aquest era un i després un altre. Dos heu fet, no? En principi tenim molts És que nosaltres, com per crear-nos, per fer pinya com aquí, perquè hem intentat sempre ser els mateixos per anar creixent junts, no? Tant uns que hem estudiat potser més cinema com altres que volen aprendre, doncs hem anat fent pinya, sobretot a través de festivals aquests, els de rodatge ràpid, no? Que et donen unes premisses i... Vam començar sent els tres i vam anar afegint gent com quasi d'un a un. La gent veia el material, ens enviava missatges per Facebook, potser m'agradaria participar amb vosaltres i així hem anat fent equip amb aquests rodatges així. En els festivals aquests de rodatge ràpid és on practicàvem, però alhora intentàvem cada cop fer productes, o sigui, com curtmetratges, per exemple, que després se'ns permetés moure per festivals o ensenyar, no? Allò que no fer alguna cosa... No fer-ho específicament pel festival, fer-ho una miqueta més obert. Doncs en aquest sentit vam fer, per exemple, Vegan CB va ser en un cap de setmana... Que és sobre veganisme, això ha agradat bastant fora. Musical. És un musical? És un musical. Sí. Tenim 4 musicals nosaltres. Tenim Origin, que va ser el primer que vam fer, que era com un rap en anglès, però que era més publicitari. Que el vam fer pel Festival de Mombasa, de Madrid, que és un dels premis més grans que hi ha... No, el que té el premi més gran de tota Espanya. Sí. Que nosaltres anàvem pel premi, ens vam quedar amb una menció, que ens va fer molta il·lusió, però no té diners. De Ginebra. I després vam fer... Va ser Vegan C. Sí. Que és el musical aquest vegà. Sobre veganisme, sobre el Roger de Gràcia. Que li fa molta gràcia també això. Després vam fer Qui no canta no calça, que aquest va ser, potser va ser el més destroyer, jo crec, dels més, perquè Director's Cut va ser molt destroyer, però va ser el rodatge perquè eren 24 hores. O sigui, 24 hores. Sí, ens donaven les premisses que havíem de fer servir. En aquests festivals et diuen una paraula que ja ha sortit, o una frase, un lloc, el que sigui. T'has donat a 7 de la tarda i el dia següent a 7 de la tarda has d'entregar el material. Fer un musical, un guió, rodatge, lletra, muntatge, tot en un dia va ser totalment destructiu. O sigui, el que és la veu la gravem amb el Miquel, que és viu a Castelldefels, que té muntat allà a l'habitació com un mini estudi, i clar, a les 11-12 de la nit anar allà a gravar les veus fins a les 4 potser, a les 6 potser o menys, llevar-te un altre cop per anar allà a rodar. A fer una siesta a mitjanit. Tenim un vídeo de tot l'equip allà a l'estudi gravant els coros amb una cara de dormit, no sabem ni què estem fent.
tot el procés dels rodatges ràpids, home, és algo que jo crec que fa pinya i qualsevol persona que es vulgui ja no dedicar, vull dir, és que si li agrada gravar això és un moment d'aquests festivals de que t'obliga a gravar. Si tu t'hi participes, doncs saps que el dilluns tindràs un curt. Sí com sí, però el tindràs i hauràs fet tot el procés i tot el que comporta. Doncs parlant de musical, recordo, Pol, el teu compromís, parlant de Terror Molins, de rodar, ja que si guanyaves el premi, si guanyàveu les entrades, i va ser una cosa completament legítima, perquè vau ser els que vau participar, vau guanyar-ho tots dos, a l'MKC de Ràdio Sant Vicent, compromès a fer un musical de terror. Així que... En la salsa, perquè a mi m'encanta el terror, m'encanten els musicals i m'encanta l'humor, així que anirem per totes. Bueno, doncs sí, mira. Jo he vist que, els que he vist jo, que era aquesta de el qui no canta no calça, que és guanyador del concurs segon minut en un dia, no? 2 minuts en un dia. Aquest és el que van fer això, el de 24 hores. I després l'altre que diu, el Confidència es diu, el segon premi i premi públic del festival Metròpolis, no? Del 2014. Jo volia preguntar, perquè aquesta l'he vista i he vist que és aquesta que estan en una parella, que estan sentats en una... La noia ho feia molt bé, molt bé, molt bé. I l'home també, són els dos com... Professionals? Ella, i tant, molt professionals. Ella és la Roser Bondó, que també va ser un fitxatge per casualitat. Jo tenia una pastisseria abans i ella era clienta meva. I ens vam conèixer, vam anar per allà, ens vam anar fent amigues i un dia vaig descobrir que era actriu. I pues, ho fa molt bé, realment. És molt bona. Jo no l'havia vist. La nostra actriu és la nostra. Sí, surt a tot. A cada cosa que fem surt ella i ella és la protagonista. Ho fa molt bé, realment. I facilita molt. Directora d'actors, també, una mica. Sí, clar, va estudiar a l'Institut del Teatre i també té bastants coneixements en quant a actuació. Ens ajuda molt amb els càstings durant el rodatge a dirigir els actors. Molt bé, molt bé. I en aquest cas el Jaume, l'altre actor, és un home que també... Sí, hem treballat bastant amb ell també. Just aquest cap de setmana hem gravat un videoclip amb ell, això abans d'ahir, i és un actor que ja té, com a actor és molt bo, té la presència que té com de... Té un carisma impressionant. Llavors és fantàstic. Haver comptat amb ells dos, i anar comptant amb ells dos és fantàstic. Ja que esmentem així ràpids, però esmentem a l'equip aquest que teniu, perquè és un equip fabulós. Jo conec a part d'ells, perquè vaig anar allà a la gala del Metròpolis, va ser una cosa fantàstica. No, però voldria que ho expliquéssiu, vull dir, director de fotografia... Som unes 20 persones més o menys, anem variant, en tenim uns quants de viatge fora, per exemple, que estan fent un documental per Sud-amèrica i tal, però sobretot de fotografia hi ha bastanta gent ara mateix, casualitat, no és que ho hagin buscat així. Kimio Ogawa, que és japonès, és el nostre director de fotografia més habitual, que sobretot des que ens van cobrar Blackmagic. Sí, no, hi ha molta gent el Miquel com a compositor, el Roland Operador, la Cristina D'Arc, clar, és que hi ha moltíssima gent. Aquests són sempre estan allà. Llavors, està interessant perquè nosaltres com a equip, o sigui, una productora normalment són 2, 3 persones, potser 4, el que passa és que nosaltres el que volíem fer era no tant aquest procés de productora, no? D'anar creixent com a directius, pràcticament, no? Com a empresaris, sinó nosaltres, com el que he dit abans, alguns com altres, tenim interès, tenim passió per gravar, no diguem de fer cinema, perquè ser cineasta, allò que es diu ser cineasta és com un altre nivell, però anar fent cosetes per realment anar creixent, sobretot com a gent de cinema, com a equip i com a persona, no? I també és que al final som això, quasi família. Som com nosaltres dos els que més estem allà, els que comencem i proposem els projectes, normalment, però intentem treballar totalment de forma horitzontal, ser des del principi que es proposa un projecte, comentar-ho tots, parlar-ho tots, així entre tots, que tothom pugui proposar i aportar. Dins d'aquesta mena de grupet que hem creat, que després quan hem fet, per exemple, jo he fet de producció fora, de produccions o camp de producció o així, que altres projectes tu saps que el cinema és jeràrquic, és molt jeràrquic, però extremadament a vegades jeràrquic. Hem viscut situacions extremadament dures, en aquest cas. Llavors nosaltres intentem fer aquesta aportació com que ens coneixem, i ens anem coneixent, no sé, es va incorporant gent nova, però sempre intentem que cada departament, per exemple, Directors Cat va créixer molt com a projecte, com a guió, com a estructura, com a tot, quan anàvem a cada departament dient, hòstia, tenim aquesta idea, o el que sí, saps? Perquè, clar, és una paròdia del cinema en si. Llavors, ells mateixos es veien reflectits en això que ens en reiem. La directora d'art, que és la que normalment munta això, els escenaris i tal, que en un moment agafa un objecte que està allà de 13
i el gira 360 graus i el deixa igual i se'l mira com, vale, ara està perfecte. Aquestes coses les fan de veritat. I quan la Cristina, la nostra directora, ho va veure, és com, sí, és veritat, sóc així totalment. Això va ajudar molt a enriquir, com, vale, estem fent alguna cosa que s'apropa a la gent. Clar. Director's Cut és això, és com, ens riem de nosaltres, i de tots els que són com nosaltres, i tots els que tenen moltes pretensions, els que venen d'escoles i tenen molts diners, de tots aquests mundillos. Tothom rep. O sigui, tant els que venim de més sector públic i que ens hem fet allò, jo me lo guiso, de zero contactes, de zero pressupost, els que han sortit, potser sortit d'escoles més privades, amb més contactes, que han pogut fer coses molt més pretensioses, però alhora que potser són buides de contingut o el que sigui. Llavors ens en riem de tot, o sigui, al final tothom pilla, o sigui, tothom. I a part, és un snap movie. Spoiler. No, sí, hem tractat un tema, clar, era intentar agafar... El Director's Cut és Snuff Movie. Sí. Com tesis. Exacte, o sigui, el contingut de Director's Cut és un curtmetratge, el que passa és que és un fals documental d'un making-of, és a dir, nosaltres, com aquestes sèries de The Office o Modern Family, que són aquests falsos documentals de càmera en mà, mira càmera, entrevistes, és com si fos un making-of, no? Com un documental, però en aquest cas estem seguint un equip de rodatge que està fent una pel·lícula, però o sigui, estan fent la primera Snuff Movie, que pels qui no ho sàpiguen és com si jo agafo la Lídia ara mateix, me l'enduc a una habitació, la lligo, la gravo i la vaig matant mentre la gravo. Llavors aquest procés de mort... Que és algo que normalment no circula, o sigui, són coses que es graven però no arriben enlloc. Clar. Llavors... És un director amb pretensions de fer això, però d'una forma artística. I segresten una noia, i clar, diuen que és l'actriu, però no és l'actriu, és la noia que està allà segrestada, que la van matant, pobra. És tot el cercle aquest de com es formula un Snuff Movie amb trama, no? Amb una trama cinematogràfica, és a dir, amb un guió, amb uns actors, amb una direcció d'art, amb una direcció de fotografia, és tot amb un productor, amb els típics problemes que hi ha en un rodatge, que és el que es veu durant tot el curt, i llavors és com si fos una sitcom, no? Al final és com sembla una comèdia d'esquetxos, no? Són sketches, però amb el transfons aquest d'en fotre tant del cinema independent, també, perquè sempre tothom s'ha fotut del cinema comercial, no? Això és... No, sempre vol arribar al màxim i potser fallen i això, però clar, després el cinema independent, que també s'arriba amb molt tothom, el cinema d'autor, aquest fals cine d'autor, no? D'intentar arribar... No a poc públic, però intentar ser crear metàfores. Una de les frases que més es fa servir és revolucionar la història del cine. Farem aquesta pel·li i ho petarem a Sundance. Sí, llavors és sempre aquests referents de tant directors com guionistes, com qualsevol personatge dins d'un equip de rodatge que vol aquest més, no? Però clar, que és el preu a pagar, és l'arte por el arte, no? O sigui, què hem de fer per revolucionar el cinema? Hem de segrestar una noia i anar-la torturant, però a partir d'aquí fem una pel·lícula de puta mare per nosaltres, clar. Fem una pel·lícula que estigui superbé. I llavors aquest serà la revolució. O sigui, la revolució serà que hi haurà una mort real a dins del cinema i que l'anirem torturant i anirem veient. Però que a més hi haurà una directora d'art que vigilarà els fons i cuidarà la paleta de colors que combini amb la sang de la noia i totes aquestes... És portar o sigui, una situació que sempre s'ha vist o còmica o dramàtica, que és com es viu un rodatge, però portat a l'extrem negre, no? D'humor bastant negre, que és que no estan rodant una pel·lícula convencional. I no em digueu que no teníeu ganes de dir això per la ràdio. De criticar el cinema independent, de criticar el cinema... Podem fer un programa sencer. Per nosaltres mateixos, també, perquè en realitat tens concepcions a vegades quan graves de dir no, com hi ha una escena que l'han de disparar pel bosc, la deixen fugir amb unes ales d'àngel, no? Així com molt metafòric, com és la fugida de l'amor... Sí, la deixen com, no, va, vés-te'n, i li disparen, no?, per parar-la, li foten un tret d'una escopeta, i es gira i diu, pues hacemos otra, i el caçador que està amb l'escopeta diu, hombre, pero yo cobro por tiro pegado, o sigui, com, m'has de pagar més. I el tio, pues no, pues ja està bien, no? I llavors, clar, és que al final nosaltres, en rodatges, com que sempre hem tendit, no per elecció a vegades, no?, però sinó per situació, que hi ha pocs diners, llavors és, pues si s'ha de fer així, pues ja està, ja es tira, i llavors a vegades és perquè no és només destructiu cap en fora, sinó cap endins també.
Doncs ja en sintonia amb tot això, perquè penso que ha quedat prou clar i era el que volíem també avui en el programa, la filosofia que és Fergat Production. Penso que sí, vull dir que s'havia d'explicar perquè personalment, i ja us ho he dit a vosaltres i al Joan i a tothom que conec, que, bueno, ja veurem el futur, no? Però que, vaja, amb les idees que teniu i amb la projecció que teniu... I amb les ganes, i amb l'energia que hi poseu, i la joventut, perquè sou molt joves. No sé on podeu arribar. Bueno, a l'equip hi ha tot. Hi ha de tot. Nosaltres som els més joves. I jo tinc 23 anys, el Pol en té quasi 25. Quasi. D'aquí una setmana fas 25. I el Miquel en té 21 o 2 ja. Bueno, direm 21 i 22 a l'hora, perquè així no la caguem. Però a l'hora contem molt sovint amb el Jaume de Sants, com a actor, que té 71 anys. Sí. No direm noms per no ferir sensibilitats, però hi ha gent que molt està... al voltant dels 40. 40... Ja, sí. Som de tot. Bé, això també ens ajuda i ens enriqueix molt a l'hora de fer històries, perquè veiem molts punts de vista diferents. Per exemple, l'altre guionista amb qui contem sempre des de Director's Cut... Tampoc direm edat, Ramon? No, el Ramon Lázaro és bastant més gran que nosaltres i llavors això ens dona l'opció d'arribar a un públic més semblant a ell i un més semblant a nosaltres. Per exemple, a Directors hi ha una broma sobre Gran Hermano, però una de les primeres temporades que nosaltres ni ens en recordàvem, però hi ha molta gent de la seva edat que li fa gràcia perquè clar, no, i podem arribar, no? Yeah. Podem arribar a més públics perquè ens enriquim molt de tots els públics diferents que tenim ja dintre. És molt fort, però ja ha arribat al final, eh? Sí. Així de ràpid es fa un programa de ràdio. Ha estat un encant conèixer-vos, ha estat molt guapo per part meva, perquè no us coneixia de res i m'ha semblat que em caieu molt bé, o sigui, és una gent molt amable, molt simpàtica, molt creativa, i per tant, només per part meva i per part del Francesc, que us coneix més, les nostres felicitacions perquè tingueu un futur com el que es mereixeu. Tot s'ha de dir que havien de parlar d'humor i cinema, però bueno, ho hem fet una mica, s'ha tocat, però sí que hem d'esmentar les participacions que hi ha hagut al Facebook, a l'esdeveniment que hem fet, conjunt, doncs el Xavier Sanz d'Esquerra ha destacat sobretot les pel·lícules del Germán Marx, amb el Groucho Marx com a paradigma d'aquest tipus d'humor també absurd i esbojarrat però molt intel·ligent, i destacava concretament Una noche en la òpera, un dels clàssics, i Sopa de ganso. Mare meva, Sopa de ganso, això què és? Bueno, també teníem Josep Ramon Rigo, que deu conèixer-lo vosaltres, que preguntava si es podia sentir per internet, estava ansiós per sentir-ho per internet, espero que vagi sentit, i si no d'aquí una miqueta ja estarà penjat a tot arreu. Natalí Ramó, que és un habitual d'aquests esdeveniments de Facebook, comenta que li va agradar molt Carmina Llamén. Vull dir que dintre del que és la comèdia espanyola, doncs jo penso que s'havia d'esmentar perquè és un paradigma també nou, un canvi molt interessant, però que diu que definitivament la seva comèdia favorita és Volver a Futuro. I el Ramon Mayor Isaac, atenció, que destaca El liguero mágico, con Andrés Pajares Ozores, al grup aquest, i que diu que la seva família doncs, es tronxaven de riure. Així que això és el que ha donat d'avui el programa, no hi ha temps per més. Ha estat un plaer. Ha estat un plaer, moltíssimes gràcies per venir i endavant, que teniu empenta. I la setmana vinent, Joan, què? La setmana que ve no hi ha programa, perquè llavors el dia 15, d'aquí 2 setmanes, farem la pel·lícula del mes, que com hem quedat, doncs farem La Granja del Pas. Fantàstic, La Granja del Pas. Fins i tot mirarem de parlar amb la Sílvia Munt una miqueta, o potser vol venir al programa. Per què no? Vinga, som-hi. A reveure, moltes gràcies. Gràcies.